pregunta senzilla, i volem fer tipus tenis, després me la tornes. Què significa per l'associació que presideixes signar un conveni empresarial? Significa una passa endavant importantíssima. Importantíssima perquè la feina que vosaltres feis estableix una sinergia molt positiva en la que nosaltres feim. I com que estic convençut que si remam tots en la mateixa direcció ho farem tot millor, arribarem a més gent i utilitzarem millor els nostres recursos, que en definitiva no són nostres, sinó que són dels nostres socis. Per això signar això amb vosaltres avui, per nosaltres és un dia de joia i un dia de felicitacions. I moltíssimes gràcies, ja projecte. Molt bé. Molt bé. I doncs supos que me fas la mateixa? Jo te puc fer una pregunta? Sí, te puc fer una pregunta. Sí, estimat Jesús, company, tu fas una feina, vosaltres esteu aquí, fa una feina socialment molt important en aquesta comunitat. Com creus que vos podem ajudar a millorar aquesta feina? Perquè estem absolutament a la vostra disposició, però vull que tu mos diguis ajuda'm-nos amb això altre, i saps què ho farem. Com ho podem fer, Jesús? Doncs mira, jo crec que el conveni que hem signat avui ja pega unes primeres traces superimportants, no? Crec que una entitat com la vostra, amb una trajectòria en tant d'anys i en tant de prestigi, que està apostant per la salut dels nostres ciutadans, aquí trobam un punt d'encontre brutal. Perquè el projecte OMO també ha estat apostant per la salut en el sentit ample que diu l'OMS, la salut social, la salut sanitària i tal, i aquí hi ha el que diu de poder adherir-nos en el programa de Tu Salut és el que importa i tal, més tot el que ja se proposa de poder fer el treball de divulgació, d'estil de vida saludable, de les campanyes o grups d'aquells que decideixin deixar de fumar. Tot això crec que és un punt de començament, perquè tinc la sensació, la vibració, de que si per separat durant molts d'anys hem estat potents, junts serem molt potents. I això se beneficiaran els ciutadans. I com a mostra un botó, després de signar això, anem a fer una primera activitat amb els joves, amb els usuaris del programa d'Itaca d'alcohol, en la que donareu el millor de vosaltres segur, i penso estar i vull beneficiar-me d'aquesta xarxa. Puc fer un comentari? I tant. Jo el que vos demano com a Associació Espinal contra el Càncer és que no afluixeu i que continueu amb aquesta tasca d'ajuda a la gent que més ho necessita. Aquest també és el nostre objectiu. Per tant, junts. Gràcies. Gràcies a tu.